Com a presidenta de l'Associació de Víctimes de la Dana 29 d'octubre de 2024. Però, sobretot, vinc com una de les moltes persones que des de fa quasi 2 anys hem hagut d'aprendre a conviure amb una pregunta que continua sense resposta. Què feia el Consell mentre es morien 231 persones? I avui, aquesta pregunta també va dirigida a aquest Ajuntament. A poc, coneguem més la veritat que ens arriba gràcies al treball de la jutgessa de Catarroja, a les declaracions dels testimonis i a la documentació que a poc baixin a la llum. I cada nova informació és més preocupant que l'anterior. Sabem que hi havia informació suficient sobre la gravetat del que ens estava passant. Sabem que dins de les institucions hi havia persones que advertien de la situació que era insostenible. Sabem que es parlava de molts morts abans de que arribara l'alerta a la població. I també sabem què passava dins d'aquest Ajuntament, perquè vostè, senyora Català, senyora alcaldessa, ha anat a declarar davant la jutgessa. Hem conegut els missatges del regidor de Seguretat, el senyor Carbonell, mentre l'emergència es desbordava, advertia que calia demanar el nivell 3 perquè l'Estat assumira el comandament. Jo em pregunto si no tocaria passar al nivell 3. Insistia, o es caurà la del polp. Si el màxim responsable municipal de seguretat considerava que els recursos ja no eren suficients, la pregunta és inevitable. Per què no es va fer? Per què no es va fer res? També hem conegut missatges del regidor Olano fent broma sobre l'Alert, mentre aquell avís arribava tard i la gent ja estava atripada o havia perdut la vida. Per a alguns hauria de ser un WhatsApp de broma, però per a nosaltres era el moment en què moltes de les famílies estaven perdent-ho tot. Però encara hi ha preguntes més greus. La Torre va perdre a 17 persones. Castellaro Liberal també va patir les conseqüències de la barrancada. Fort d'Alcedo va quedar completament incomunicat. I avui continuem sense saber per què la policia local de València no va ser mobilitzada per l'auxiliar a les pedanies del sud i també als municipis veïns quan la situació ja era dramàtica. No sabem el paper dels bombers. No sabem qui va conèixer per a prendre aquestes decisions. Per què la policia local de València no va ser mobilitzada per auxiliar aquestes pedanies ni tampoc als pobles veïns quan encara hi havia marxa per a salvar vides? Per això és imprescindible reobrir qualsevol espai que servisca per aclarir els fets. Senyora Català, vostè ha volgut parlar moltes voltes de reconstrucció, però abans de reconstruir hi ha una obligació molt més important. Dir la veritat, assumir responsabilitats i mirar als ulls a les víctimes, perquè reconstruir no és només inaugurar obres. Reconstruir és recuperar la confiança que les institucions van trencar aquell 29 d'octubre de 2024. I permetrà que li diga una cosa amb tota la sinceritat. Vostè no ha sigut una alcaldessa de la Dana. Una alcaldessa de la Dana és qui està al costat del veïnat quan l'aigua s'ho emporta tot. Una alcaldessa de la Dana no és la que apareix mesos després parlant de reconstrucció amb diners d'altres administracions. Una alcaldessa de la Dana és la que està al costat de la seva gent quan la ciutat, barris de la seva ciutat s'estan ofegant i vostè ha preferit la seva imatge a estar al costat del veïnat. Per això entenem, encara que no compartim, que el senyor Olano siga encara la seva persona de confiança en la reconstrucció, al que quasi li entra una mala gana quan va sonar l'alert, i que continua seguint el seu home de confiança, una persona que ha menyspreat el moviment veïnal, una persona que ha frivolitzat sobre l'alerta, una persona que continua representant a l'Ajuntament de València en la reconstrucció. Senyora Català, cada vegada que apareix una nova conversa, una nova declaració, un nou WhatsApp, un nou document, ens amarga més, però descobrim que les institucions sabien més del que van voler reconèixer i estan reconeguent. La veritat avança i acabarà arribant, i les víctimes no deixarem d'exigir-la. Veritat, justícia i reparació.